Meteorologia. Pluviòmetres. Mil·límetre o litre per metre quadrat. Estem a la caseta meteorològica, d'aquí del camp d'aprenentatge de Can Santoi. Mireu, aquest és el pluviòmetre, que està fora de dins de la casa. Anem a mirar quan ha plogut aquesta nit. Va, aixequem. Mireu, veieu? Té un embut i recull l'aigua. I aquí ens diu que ha plogut 20 mil·límetres. Però 20 mil·límetres és una unitat de mesura de longitud. Correspon a 2 centímetres, més o menys la punta d'aquest llapis. Què vol dir que ha plogut? La punta d'aquest llapis. Si mirem la web de Can Santoi, també tenim registres en mil·límetres. Aquest any han plogut, per exemple, 629,4 mil·límetres, mentre que aquest mes 43,6 mil·límetres. Així doncs, mil·límetres no és una unitat de volum. Com podem passar de mil·límetres a una unitat de volum? Litres per metre quadrat. Anem al laboratori a explorar-ho. Clar, ens plantegem 20 mil·límetres és una unitat de longitud. Són 2 centímetres, 20 mil·límetres. Com podem explicar que 20 mil·límetres sigui el mateix que 20 litres per metre quadrat? Doncs mireu, per explicar-ho, hem fet muntar una placa de metacrilat que fa 1 metre per 1 metre. És un quadrat d'1 metre per 1 metre, d'acord? I si us fixeu, aquí tenim un regle, val? Que mesura. I també aquí tenim una garrafa de 20 litres. Què passarà si tirem aquesta garrafa dins? Quan pujarà el nivell? Ho provem? Hem buidat la nostra ampolla de 20 litres en el metre quadrat. Fixeu-vos que el nivell del volum ha pujat fins a la marca de 2 centímetres, o el que és el mateix, 20 mil·límetres. Per tant, quan plouen 20 litres per metre quadrat, és equivalent a dir que plouen 20 mil·límetres.